Ui, 6 de febrer s'ha celebrat a la plaça de la Torre de Silla un dels esdeveniments gastronòmics més importants i innovadors de l'any, la primera mostra d'arròs en perol a Mànec. L'esdeveniment ha comptat amb ponències, debats i tallers, a més de la presència de cuiners com Adolfo Cucarella, de la Granja de Sueca, Raúl Magraner, de Bonaire del Palmar, o Juan Carlos Galvis, chef Estrella Michelin. Tots ells han reflexionat sobre el present i el futur de l'arròs en perol i ànec. A continuació ha tingut lloc una degustació a la que els espectadors de la ponència han tingut accés. Aquesta degustació, acompanyada d'una mostra de com es cuina aquest plat típic de la localitat, ha estat a càrrec de Maria Dolores Chardi, mestra arrossera i propietària del restaurant El Secret de Silla. Però avui és un dia especial en Silla perquè avui per fi fem la primera mostra d'arròs en perol i pato. N'hi ha que enfatitzar pato perquè realment arròs en perol i nap n'hi ha a lo llarg de tota la comunitat, a lo llarg de tot el nostre entorn, de la comarca. N'hi ha molts arrossos pareguts, però en pato un toc de l'Albufera. Com bé estava dient abans en la ponència, és de veure que nosaltres el que tenim que fer és aplicar el valor afegit que tenim com a poble. Un poble que està enclauat en el cor de l'Albufera, en el que tenim 16 quilòmetres quadrats de parc natural i en el que se caça aquest tipus d'ave, el pato collverd. I tenim la gran sort de tindre-lo nosaltres, un pato autòcton, i que nosaltres podem cuidar-lo i fer nostre dins de l'arròs en perol i pato. Aquesta jornada gastronòmica té com a finalitat donar a conèixer un dels plats tradicionals que caracteritzen a la localitat de Silla. Els municipis situats al voltant de l'Albufera tenen com a ingredient essencial l'arròs. A més, en aquest podem sumar un més, que és l'ànec de l'Albufera, un dels grans protagonistes d'aquest plat. En aquesta jornada, a més de promoure el producte local, ha sigut tot un homenatge a la cuina i als plats tradicionals, que també és part rellevant del seu patrimoni cultural i que a poc es converteix en reclam turístic. Tenim la primera mostra d'arròs en fesols i naps i pato d'Albufera, és donar un valor afegit al turisme de Silla, perquè bueno, a banda de tindre un patrimoni històric important, a banda de tindre el parc natural d'Albufera, tenim una gastronomia molt típica, molt arrelada, molt tradicional, que ve dels nostres avantpassats i que pot complementar perfectament, dins de l'àmbit del turisme de Silla, una oferta molt redona, és a dir, vens, que passes un dia, pots veure els monuments, pots veure el parc de l'Albufera i, com no, després pots menjar-te un bon arròs amb fesols i naps i pato de l'Albufera. L'acte que ha sigut presentat per la Regidoria de Turisme tindrà una segona edició molt prontament.